Yeah! Què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, i avui em sembla que es veu força malament, Per què? Perquè el sol està aquí. Però bé, és algo que no podem evitar, no? No podem controlar la posició del sol. Cada dia és pitjor, això. Cada dia em sembla que hi ha més sorolls, que hi ha més mala il·luminació i que tot falla. Però bueno, així és la meva vida, un autèntic fail. Per cert, has vist el vídeo d'ahir? El vídeo d'ahir sí que va ser un fail absolut. Si no l'has mirat, mira'l, sisplau. Ara veuràs que és molt curtet, dura, no sé, 1 minut i mig o 2 minuts, i és un autèntic fail d'aquests del meu dia a dia. Però bé, és així. Avui és dilluns, dia 9 de desembre, i estic vivint a Eivissa. Suposo que ho saps perquè les poques visites que tinc en aquests vídeos entenc que són de gent que ens coneixem. En cas que no em coneguis, t'ho explico. Visc a Eivissa i hi ha una curiositat d'aquesta illa. Epa, la Guàrdia Civil! Els has vist? Hi ha una curiositat d'aquesta illa, que és que, d'aquesta i suposo que de moltes, no ho sé, tampoc he estat vivint en tantes altres, que és que l'aigua de l'aixeta, l'aigua potable, diríem, no és potable, no es pot beure. Llavors, una activitat molt comú que fa la gent d'aquí és anar a comprar aigua a la font. Per què? Doncs perquè és més econòmic que l'aigua de... A veure el badent, què passarà? És més econòmica que l'aigua de la garrafa del súper, i llavors doncs tu compres les teves garrafes i vens aquí a carregar aigua. Ho fas de tant en tant i ja està. I jo tinc l'avantatge de que en ve de camí a l'institut hi ha diversos llocs, hi ha diversos punts. I llavors, doncs, cada vegada que passo per aquí, hi vinc. Mascareta. Aquesta no. Mira, mascareta aquesta no. Mascareta aquesta sí. I anem a fer-ho. És una mica difícil fer això. Amb una mà, Doncs apa, ja tenim aigua per uns dies. Tampoc ha sigut tant, Han sigut 20 litres, 1 euro. Bueno, està bé. Sí que està. Comptem que l'Eroski, em sembla que és, val 50 cèntims 5 litres. I aquí val 20 litres, 1 euro. Està bé, sí que és correcte. Està genial, estupendo. Si et ve de camí, si no, no. Venir fins aquí expressament no té sentit. I ara me'n vaig a l'institut, que avui tenim examen. Quins nervis, Ho tindré prou preparat? Qui sap. No t'ho explicaré després, perquè segur que t'acabaré dient que ha anat fatal i que quina merda tot. I res, també me'n vaig al gimnàs. Però mira, aquesta és la curiositat d'avui, que aquí es ve a la font a buscar aigua. I ja està. Ens veiem un altre dia. Moltes gràcies per haver-me vist. Subscriu-te, fes like, comparteix i que tinguis bones festes si no ens veiem. Adéu-siau.